L'Associació d'Empresaris de Roses Cap de Creus, que representa més de 200 empresaris del municipi que donen feina al voltant de 4.500 treballadors, ha iniciat una ronda de trobades amb representants del nou Ajuntament per exposar-li les seves demandes i propostes de millora del municipi. Durant la darrera reunió celebrada de forma online, els empresaris rosincs han reclamat que es reguli l'aparcament de Santa Margarida, que es posin en marxa els projectes de gestió i aparcament al Parc Natural de Cap de Creus i millores en el servei de neteja. Hem començat, fa pocs dies vam fer la primera reunió i en aquesta primera reunió ja es van encetar temes molt interessants. El primer és un tema de mobilitat i regulació de zones blaves. Vull dir, creiem que hi ha altres zones del municipi, a part del centre, on s'ha d'extendre les zones blaves perquè pugui tenir una major rotació als aparcaments. També vam parlar d'un tema que ens preocupa, que és que l'Ajuntament arribi a temps a poder executar els fons Next Generation amb tota la part d'aparcaments i millora de la zona del parc natural. Un altre dels temes que va centrar la reunió entre els empresaris i l'Ajuntament ha estat la neteja viària i en aquest sentit l'associació ha reclamat que es millori el servei per poder adaptar-lo a les necessitats segons els fluxos de visitants i reforçar-lo si cal. Li van manifestar que estaven molt preocupats per l'estat de neteja del municipi i que inclús els van manifestar que es comencessin a plantejar que si tenien que entrar en una nova empresa que segreguessin la part de neteja de la part de recollida d'escombraries, no? Perquè creiem que la neteja, si la fes una empresa municipal com la que tenim en aquest moment o que la fes la mateixa empresa Rocersa, que és l'empresa que porta els jardins tots el tema de petites obres i enllumenat, seria molt millor perquè seria molt més flexible i es podria adaptar molt més a les necessitats de neteja de cada moment amb els punts concrets del municipi, no? Els empresaris de Roses s'han ofert a col·laborar amb l'Ajuntament amb l'objectiu que el municipi continuï sent una destinació de qualitat i s'ha acordat dur a terme reunions periòdiques.